Bé, en tot cas, felicitats a tothom que hi ha dedicat temps, perquè dedicar temps en aquest moment no és fàcil, elements vinculats a coses que d'alguna manera es fan d'acord amb tota la bona intenció, amb tot el carinyo i en tot cas celebrar-ho. El segon Congrés Català de la Cuina, ben organitzat per Josep Vilella, en allà a l'enyorat Cuina Santi Santa Maria acabava la conferència amb una definició de la cuina catalana. Deia, les manifestacions individuals i o col·lectives que s'expressen en l'exercici dels hàbits alimentaris del nostre poble i es basen o fonamenten en la consciència de pertànyer a una cultura catalana que es té i s'assumeix com a pròpia és cuina catalana. Finalment, de cares al futur, expressava: voldria que en el tercer congrés la nostra força continuï sent el desig de perdurar en la memòria d'aquells que ens precediren i que els que ens rellevaran ens rebin una herència de la qual no estiguem disposats a renunciar. La cuina catalana no morirà, hi ha foc avivat. Però és interessant l'enriquiment de matisos, de mestissatge, de llavors, veritats de llavors diferents, que no teníem fa 20 anys i que ara ens han enriquit el repertori del nostre corpus culinari, que com el poema de Valéry no s'acaba. Potser avui és un dia per fer una mirada cap al futur. Tenim un ideari, també tenim una cuina tossuda, més rica, més plural. És hora d'estar a prop de la vella cultura, l'agricultura. Sembla com si el món acadèmic d'avui no tingui contacte directe amb el món. Cal baixar del món acadèmic que viu un món singular i fer la rega a l'hort, i que va per abonar il·lusió i capacitat d'engrescament a la gent, que té els braços a la terra i la xarxa al mar. Quan no hi ha diners, cal enginy, i astúcia, i seducció. Diuen que ens engresquem més si ens estimen i ens reconeixen que si ens paguen. Per un quart congrés hem de ser capaços de liderar projectes engrescadors des de les xarxes d'associacions gastronòmiques, de fires gastronòmiques, de mostres de productes. No perdre'ns en la burocratització de la cuina. Potenciar i engrescar la comunitat d'artesans, els oficis posats en valor. Sabem que la tradició pot començar avui. De fet, la tradició va ser avantguarda, en algun moment, legitimada, això sí. Caldrà escoltar més que parlar. Serà necessari comunicar, però sobretot recollir informació, no només divulgar. Millorar el màrqueting digital amb una nova era. Haurem de ser capaços de mostrar i internacionalitzar aquesta realitat tan lluminosa de la cuina catalana. Saber que en aquest quart congrés els egos s'han de digerir, madurar i gestionar generosament. L'ètica del paisatge, aterrada. Parlar dels recursos marins, de la gestió forestal i com l'agricultura pot apagar focs. Lluar i promoure els ramats de foc, entendre què és el pastureig avui i posar-ho en valor, catalogar l'evolució del vi, de l'oli, de la cuina des del 94 fins ara, endreçar-ho, des d'un congrés, com els llibres que heu fet de cuina. Potser afegir el corpus culinari a la riquesa botànica del nostre logotip, del nostre genotip, un mapa mediterrani de les olors, censar tot allò de bo que tenim, que en els últims 25 anys no s'ha endreçat. Tenim l'oportunitat de fer-ho amb el quart congrés. Reunir sociòlegs, antropòlegs, filòsofs, periodistes, fotògrafs, cuiners, baristes, geògrafs, enginyers, economistes, pescadors, pagesos, per les properes edicions. Endreçant fent garbells de la documentació recollida i pensar que la cuina catalana està en bones mans, les de la gent, les de les persones com la nostra mare que han transmès el que intentarem nosaltres compartir amb els nostres fills. I així, des de fa 8 segles d'història escrita de cuina en català. Que la gent que cuina i qui fa el sector productiu sigui aquí, parlant, lluint el país des de la seva veu. Un desig pel quart congrés. Gràcies.